Poeta d'obra valuosa molt reconeguda per la crítica i que ha rebut diversos premis i reconeixements. Teresa Pascual va néixer al Grau de Gandia, un espai que ha marcat la seva vida i la seva poesia. En 1998 aconseguís el seu primer premi, el Vicent Andrés Estellers, i des d'aleshores ha vist premiada la seva producció poètica. És el cas del Premi Ausiàs Marc de Gandia amb Vertical. A més, és vicepresidenta pel País Valencià de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Teresa Pascual rep el Premi Grupo Radio Gandia en la categoria de Cultura. Pues mira, Dani, quan em vas tocar per telèfon i em vas dir ha rebut un premi, dic, ai senyor, què haurà passat? I ser premi en Cultura en el Grup Radio Gandia ha sigut per mi molt, una alegria molt gran. Sobretot pensant en totes les persones que han rebut este guardó al llarg de 13 edicions. Recordo un moment emocionant, perquè rebre un premi de poesia significa que algú ha confiat en tu. Què significa també que pots publicar? Quin sentit té per a tu? Pues és una injecció de moral grandíssima que em va fer escriure amb un poquet de confiança. La poesia com a instrument de recerca filosòfica i vital, podríem dir. La filosofia també com un instrument de recerca. La mescla, la conjugació del pensament amb el lirisme o amb la paraula o la imatge poètica, jo crec que és imprescindible. Podríem dir-ho, i ojalà que siga així. Per què? Pues perquè la sensació, sense un pensament que l'acompanya, o moltes vegades el pensament, si no està en poesia, sobretot, envoltat d'imatges que el fan sentir, pues ahí falta algo si no fora així. És precís canviar. Si en la vida canviem, canviem en el pensament, canviem en l'escriptura i canviem perquè creguem que aprenem. La poesia no és una cosa, un aprenentatge innat. És un art que es treballa. I sempre, sempre, sempre pensem que podem fer-ho diferent i que voldríem fer-ho millor. Ha evolucionat indubtablement. Si maduresa és més consciència, si maduresa és més edat, si maduresa és més llibres publicats, podríem dir-ho, però jo crec que quan he publicat també Vertical o quan s'ha publicat la poesia reunida, o fins i tot a partir de Rebel·lió de la Sal, jo crec que ja n'hi ha una maduresa en el sentit de consciència, treball rigorós, intenció d'escriure bé, de fer-ho millor. Crec que això ja havia començat abans. Aquest espai és un espai que, conforme ha dibuixat José Ramón Borràs en la portada de la poesia reunida, és un espai que marca un entorn biogràfic, vital i també líric pels conceptes que jo he intentat registrar en la meva poesia i per la memòria de tots aquells que han fet que ara siguem els que som. I així el rellotge, els tinglaos, són l'expressió de la forma de vida d'un poble o d'una part del Grau, una cultura, una manera de treballar. Així tenim les barques de pesca, tenim els barcos del moll, tenim les barques d'arrastre, tenim una forma de vida que està explícita. Sí. És una generositat molt gran que diguen això i, bueno, si som veus essencials, perfecte. Intentarem fer-ho millor, això està clar. Bueno, l'evolució des dels anys 70, si no m'equivoque, l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, per què ha servit o per què serveix? Per a donar suport als creadors en llengua catalana, per a difondre la llengua, per a defensar els interessos dels escriptors i escriptores, per a donar presència, fer visible la creació literària en la nostra llengua, i motiva molt, motiva que hi hagi una associació que està ahí al teu costat donant i acollint als creadors en la nostra llengua. Fa falta, feia falta, torna a ser necessària, torna a ser
un factor que, pel qual val la pena seguir treballant. Sí, sí, sí. Tots els guardons, tots els homenatges són importants, tots els que he rebut al llarg de la trajectòria, però saps que la conclusió és que s'ha de seguir treballant. Aquesta és la conclusió. Parlem d'una exposició de la vida, si pot ser, en el més profund o el que està més cap a dins del que sentim, del que veiem, del que vivim. No necessàriament l'autora, o sí, també, però més en el sentit de servir al lector i, per tant, tindre una transcendència universal. O sigui, la poesia troba. La filosofia, a lo millor, busca una miqueta més. Però al final, el que vols és arribar a la part més fonda i a la part més íntima i verdadera de les coses, del que el passa, de la vida. Mira, els llibres, ni els llibres perduren. A lo millor dels llibres, amb un poquet de sort, perdura algun poema. I en això ja estaríem tranquils i satisfets. Tu pensa el que hem estudiat. Del que hem estudiat, què recordem? Algun poema molt conegut de García Lorca? Algun poema d'Ausias March, i sobretot gràcies als cantautors? Algun poema de Machado? Què coneguem? Si arribàrem a perdurar amb un poemeta, dos o tres, bueno, ja ens podríem donar per tranquils. Que bonic, la vida és matèria sensible.